Ha tornat el tradicional Mercat Boig a la plaça Ramon Massip, amb la novetat d'esmorzars i barbacoa pels assistents. Com sempre, ha seguit la línia del reciclatge i de la reutilització. Els participants han pogut comprar i vendre tota mena d'objectes de segona mà venuts pels propis veïns. El poble de Cardedeu tindria que ser solidari amb aquestes iniciatives veïnals i participar-hi tots més. Intentem fer promoció i propaganda, però bueno, estaria bé que la gent s'animés més a vindre. A les paradetes hi ha hagut de tot, des de roba, decoració, passant per llibres i joguines infantils o fins i tot productes de cosmètica. Bueno, pues hoy estamos aquí, la primera vez que venimos a Cardedeu. Estamos dando a probar los productos, que son productos de cosmética natural sueca. Los productos tienen una calidad muy alta. Pues me parece una iniciativa buenísima, porque así, con el boca a boca, uno se da a conocer y la verdad que están muy bien los mercados. Debería de haber más mercados para poder recomendar y para poder trabajar, porque es una oportunidad muy buena. Fa bastants anys vam venir una vegada i ara bueno, mira, hem volgut reprendre, no per iniciativa meva, sinó per iniciativa d'ells, que una mica m'han fet venir aquí també. Bàsicament joguines, disfresses, algun complement de la llar, coses esportives. Això és el 90% del que venem. Aquest any hi havia 77 parades inscrites, però davant l'amenaça de la pluja s'han acabat reduint el nombre considerablement.